Pascual Molina me decía, en 6 minutos que explicar y vendré a un tío que venga a Cullera, a un tío que venga a Gandia, a un tío con feo el libre del mocador. Y digo, pues a mí me sobran 4 minutos, en 1 minuto que explicarlo. Treball. Ahí sí, las 60 segundos estaría, y monte treball. Que no le ha més secret. Entonces, por Messi que ha fet una síntesi de 3-4 punts que crec que pot ajudar des de la humilitat, òbviament, des de la nostra experiència, que a nosaltres ens han donat com a falla molta alegria, una alegria immensa, perquè la marca Mocador té un buc insignia, que és el seu llibret, però no sols fem un llibret, han tingut una falla, per supost, gran infantil, sinó que també vertebrem l'any en la temàtica del llibret. Relacionem la falla, els monuments, el gran llibre infantil, els relacionem amb la temàtica del llibre. Organitzem el Premi Mocador i el Premi Emili Llueca, que són premis dels assajos que es publiquen en llibres arreu de tota la comunitat valenciana, que ja tenim el guanyador, el Premi Mocador, Javi Mozas. I també organitzem una setmana cultural relacionada amb la temàtica del llibret. Enguany d'inclusió hem fet teatre infantil, que tenim la directora, Rosi Benet, de l'obra de teatre de la Xicalla, al voltant de la temàtica del llibre. Vull dir que vertebrem, segons la temàtica del llibre, tot l'any faig, monuments inclusive. Javi me preguntava abans, oye, i què feu? Agafeu el monument i després feu el llibre? No, nosaltres fiquem la temàtica del llibre i després relacionem el monument. Vull dir que és la nostra idea. Sense estendre més, que tinc que consumir 4 minuts. Aleshores, bueno, vaig a comentar així anècdotes i un poquet ja coneixo més a la nostra marca, a la marca Mocador, a la falla del Mocador. El primer que m'agradaria compartir amb vostès és que l'èxit, la satisfacció més que és, la satisfacció d'un llibre ben fet té que radicar en el treball en equip i en la humilitat. El Mocador ho tenim molt clar. Treball en equip i humilitat. Un altre punt que m'agradaria compartir és rodejar-se d'aquelles persones que te van ajudar. Tenim la gran sort, José Manuel ho apuntava, de comptar amics en l'Associació d'Estudis Fallers en tota l'Associació d'Estudis Fallers, perquè cada volta som més i millor. En l'Arxiu Can de Morvedre, que tenim així el seu president, Albert Llueca, i membre de l'equip de coordinació. El Gabinet de Promoció i Ús del Valencià de l'Ajuntament de Sagunt, de la persona d'Òscar Pérez. I en els nostres assessors culturals. Ells ens ajuden a marcar la temàtica del llibre i, en conseqüència, tot l'eix vertebrador de l'any faller. Rodejar-se d'aquelles persones que omplin a una falla és molt important. Per a nosaltres, els millors, sense cap dubte. Després, una segona part és tindre un equip de coordinació. L'estar jo així és una anècdota. Així podien estar qualsevol dels 4 persones que coordinen. Remer Bas, Rosi Benet, Albert Llueca i un servidor, que diria mon pare. O sigui, que un bon equip de redacció que en la clara idea de que treball i més treball. És que no n'hi ha més. Després, òbviament, no n'hi ha un bon contingut si no n'hi ha un bon continent. Tenim la sort de contratar a una empresa que s'encarga del disseny i la maquetació, que per a nosaltres, òbviament, com he dit abans, també són els millors, cadascú té la seva opinió, i són gent amb molta experiència, amb molta innovació, i l'empresa és Iogurt de Fresa, no sé si la coneixereu, però per a nosaltres creguem que part de l'èxit també, en què paga molts diners per un llibre, ara entrarem en l'esforç de finançament, si fas un contingut molt bonic, però és que això s'ho menja de la vista. Si no té una aparència estètica bonica, doncs òbviament no agrada. Aleshores creguem que la maquetació, el disseny i la innovació és molt important, el 50% en el contingut. I bé, òbviament, parlant del contingut, l'equip de redacció. L'equip de redacció, en les ajudes dels nostres assessors culturals, que ja hem parlat abans, sempre tenim la sort de comptar amb gent molt vinculada a l'investigació, que pertanyen a la Universitat de València, que enguany han tingut gent de la Universitat de València, d'Alacant, de la Jaume I i del Politécnic de València. Per a nosaltres ha sigut una experiència increïble, perquè a més és que deprenem nosaltres d'ells. Aleshores, un bon equip de treball, un bon equip de redacció, que a més és que s'involucren al màxim, pareix que va la vida en ells, i nosaltres quedem flipats, perquè és una cosa que no cobren. Nosaltres no paguem a ningú i ho fan en un goig que te dona molt d'ànim a continuar en aquest esperit de treball. I bé, tot això òbviament és conseqüència perquè hi ha un finançament. Una partida del pressupost del Mocador
La més important després dels monuments és la del llibre faller, els recursos propis de la falla. És importantíssima. Una altra partida seria la publicitat, òbviament, que és part importantíssima. I per últim, sí que m'agradaria compartir i m'agradaria que totes les feines ho feien, reinvertir el 100% dels premis aconseguits. Perquè així ja farem un llibre com toca. Jo pues, crec que en aquestes quatre idees que hem intentat compartir des de la nostra humilitat, pues, creiem que podem fer coses interessants. Òbviament, això no s'aconseguís del pensat i fer que parlàvem abans, de la dia a la nit. Nosaltres portem una trajectòria més o menys assolida, però bueno, estem ahí lluitant per a que pas a pas i poquet a poquet ens ha pegat bacs, ens ha anat per tots els puestos, però són falleros, no? És sempre alçar-se i tornar, alçar-se i tornar, i ante les adversitats pues, créixer i intentar sempre lluitar per el món de les falles. Que com ha dit l'alcalde abans, el més important és el col·lectiu. Però no col·lectiu a nivell local, sinó a nivell arreu de tota la comunitat valenciana. I una prova és aquesta exposició, veritat? I no sé, bàsicament... M'informen que ja se m'ha acabat. És que tenia que dir que Pasqual Molina, pues, si no, en un moment, bueno, estarà per ell. Més o menys jo espero haver aportat alguna coseta. De totes formes, hem tot el matí per així i el llibre ens han portat allà, perquè estaven allà exposats, us regalaria un, però aquí a tots quals ja no n'hi ha, no sé què ha passat. Però bueno, que estem així per ajudar a lo que faci falta. Moltes gràcies, Hugo, és molt interessant.